El Parc Cultural de la Muntanya de Salt de Cardona us vol agrair la visita. Esperem que us hagi sorprès. Segurament, el vostre concepte sobre aquest massís salí haurà canviat per sempre. Les galeries que heu visitat i tota la sal que heu vist a l'aire lliure són, en realitat, una petitesa en comparació amb els 300 quilòmetres de galeries que hi ha a les entranyes del Diepir Salí. En certa manera, la muntanya que heu visitat és com la punta d'un gran iceberg de sal. Ara mateix sou gairebé a dalt de tot d'un massís de prop de 2 quilòmetres d'alçada. La muntanya de Salt de Cardona és el Diepir Salí més imponent que podem trobar a Europa i, sense cap dubte, el de més bellesa del món. Es tracta d'una finestra privilegiada al massís salí, que de forma natural només podríem trobar a centenars de metres sota terra. Fa milions d'anys que la sal i la seva muntanya tenen una presència constant a Cardona i per això s'ha convertit en el seu major signe d'identitat. Què diria la muntanya si pogués parlar? Segurament que troba a faltar la presència de totes aquelles persones que durant segles han agafat la sal que ella els proporcionava, començant pels primers humans del Neolític i passant per l'època en què els romans van ser a Catalunya, els que s'hi van assentar durant l'edat mitjana i els centenars de miners que diàriament i durant més de 60 anys van extreure potassa del seu interior. També ens podria explicar infinitat d'experiències i anècdotes d'aquests miners, com treballaven, com s'ho feien per moure's per les seves entranyes i com, amb el pas dels anys, anaven avançant dins seu fins a arribar als 1.308 metres de profunditat. Voleu saber com ho van fer? Doncs agafeu-vos fort, que pugem a l'ascensor. Ens transportarà als primers anys de l'antiga explotació minera. Anem cap a l'any 1929. Som al nivell 550-620. L'any 1933, la mina assolia la plena producció. Entre el 1940 i el 1955, els miners van estar treballant al nivell 620-720.